Esteu escoltant la versió en podcast de Els contes d'en Ritchie, un projecte multiplataforma de relats curts en català. Genial. Comencem. I comencem amb el primer relat d'avui, titulat El senyor coronavirus. Avui tenim un convidat molt especial. Passi, passi. Ens pot dir el seu nom? Esclar, em dic Damià. Damià? Sí, què passa? No em puc dir Damià. Esclar que sí, més faltaria. I de cognom, com es diu? T'ho diré, però no et burlis de mi. M'ho promets? Oh, i tant. Com es diu? Damià. No, de cognom. Ah, em dic coronavirus, però des de sempre m'he dit així. Saps una cosa? Quina? Jo volia ser famós i ho vaig intentar de moltes formes diferents, però cap d'elles m'ha portat a la fama. Fins ara, la gent que m'ha conegut fa poc creu que jo sóc el creador del virus i per això sóc aquí, per desmentir-ho. Jo no en sóc pas el creador, però el meu pare sí, i per això ell li va posar el seu cognom. Ens està dient que el seu pare és el creador d'un virus que ha matat molta gent? Sí, però ell no volia matar ningú. El meu pare era a la Xina fent un projecte secret per buscar una cura contra el càncer. I li va caure el cafè al damunt de la placa de Petri i bum! Allà va començar tot. Ens està dient que tot és culpa del cafè? No, jo no estic dient això. L'únic que després va venir un ratpenat que amb la seva llengua va llepar allò. En acabat, aquell ratpenat va xuclar la sang d'un pangolí i la cosa se'ns va escapar de les mans. No vol dir que s'ho inventa, això que diu? Esclar, jo volia ser famós i ara gràcies a aquesta bajanada que m'he inventat ja tinc els meus minuts de fama. Aleshores, de cognom no es diu coronavirus? No, tot era inventat. I aleshores, com es diu de cognom? Sarkov. Crec que és rus. El meu nom real és Damien Sarkov, per servir-lo. Estàs escoltant Els contes d'en Ritchie. I ara saltem al següent relat perquè la cosa va de saltar. Es titula Saltar, transport i preocupat. Per fi m'han agafat per una feina i avui és el meu primer dia. No és que m'agradi massa, però tampoc em desagrada. És la feina que he trobat i la faré tan bé com pugui. De què treballo? Soc cuidador d'infants. Així que, com que avui era el meu primer dia, aquest matí havia d'agafar el transport públic per arribar a casa d'un nen que havia de cuidar. Però hi ha hagut imprevistos, ja que abans d'arribar a l'estació d'autobusos he començat a saltar. Jo no ho he fet expressament. Ha estat el meu cos que ha volgut fer un salt. Un? No, més d'un, ja que no he parat de saltar. De fet, encara segueixo saltant. En aquell moment he pensat, però què passa? No puc parar de saltar. Així que m'he començat a preocupar. No podré treballar bé si vaig saltant. De fet, no podré arribar a casa d'aquell nen perquè si vaig saltant, tothom pensarà que m'he tornat boig. Imagina't tu anant amb cotxe i jo saltant per la carretera. No, això sí que no, m'he dit. I aleshores he trucat als pares del nen i els he dit que m'he posat malalt. És cert que m'agradaria explicar la veritat, però no m'haurien cregut pas. Per què em passa això a mi? No hi ha dret, justament m'ha de passar avui que tinc feina. Ja són les 5 de la tarda i encara salto. No puc parar de pensar perquè el meu cos ha decidit saltar sense parar. En fi, al final no he utilitzat el transport públic ni res. Fa molta estona que he arribat a casa i no m'ho trec del cap. Per més que hi penso, no trobo res que m'ho faci comprendre. Miro la taula i em fixo en els anuncis de feina que hi ha en el diari. Hi ha un anunci amb el títol subratllat amb retolador vermell que resa: es busca cangur d'infants. És l'anunci del qual m'han donat feina. Ja ho tinc, cangur! Els cangurs salten i jo també. Hauria d'haver-me esperat i agafar una feina que m'agradés més. Un cop comprès, el meu cos ha decidit parar de saltar i jo he decidit
buscar una feina diferent. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. I ara li toca el següent relat titulat Tulipa, iogurt, foca. Avui, després de menjar-me un iogurt de maduixa, he cantat la cançó de la tulipa, que diu així. Aquesta és la cançó de la tulipa, una tulipa molt bonica, bonica, la tulipa bonica. És molt bonica la tulipa, hi ha un ratolí a la tulipa, hi ha un ratolí a la tulipa. Hi ha un altre animal, observa i no li fa mal. Qui és aquest animal? És una foca, un animal marí. Si aixafes la tulipa i el ratolí, ja no serien aquí. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. I per acabar tenim l'últim relat d'aquest mes, titulat Elefant, diners, boca. Vull que em torneu els diners, els vull treure d'aquest banc. Impossible, se'ls ha menjat un elefant amb la seva boca. Recupereu-los, els diners eren meus. No podem fer això. Aleshores, demaneu un crèdit. Ha estat un imprevist. Aleshores hauríeu de tenir assegurats els imprevistos, ja que són els nostres diners. Ja ho sé, però ha entrat i se'ls ha menjat. I ara què faig jo? Vull el llibre de reclamacions. També se l'ha menjat. Hi ha proves de tot el que dius? Potser, amb imatges, l'asseguradora us ho cobreix. D'acord, vaig a mirar les càmeres. Si tarda mitja hora més, me'n vaig d'aquí. Perdó pel retard, ja he tornat. I tens raó, i surt l'elefant menjant-se els diners. Enviaré aquestes imatges a l'asseguradora i ja et diré alguna cosa. La trucada amb l'asseguradora va anar més o menys així. Ja us ha arribat el vídeo? És molt important que el mireu. I què? Em donareu els diners de la indemnització? No, no és per mi, sinó pels meus clients. No n'estic segur de si van ser aquestes paraules o unes altres. El cas és que em van donar els diners de l'assegurança. Després vaig tornar al zoo i vaig agafar els diners que el meu company d'elefant s'havia guardat a la boca. Estàs escoltant Els contes d'en Richie. I això han estat tots els contes d'aquest mes, però en tindrem més el següent mes, així que no marxeu. Fins aviat! I fins aquí els contes d'aquest mes. Espero que us hagi agradat. I recordeu que podeu gaudir d'aquest projecte en diferents formats: àudio, text i vídeo. Trobareu tota la informació a la descripció d'aquest podcast. Fins aviat!